Em dic Pablo i t'ensenyaré la part que he fet jo del fanzine que he fet a la nostra escola. Jo he fet aquesta part, la de les influències del circ en altres arts. I què és el que més t'ha agradat? A mi el que més m'ha agradat ha sigut entre el còmic i la tira còmica. Vale. I el que he après? Jo he après a fer un fanzine, una revista o un còmic perquè abans no ho sabia fer bé. I has investigat sobre el circ en l'article Què has hagut d'investigar pel teu article? La meva mare em va ajudar a investigar pel·lícules sobre el circ, que tenien a veure amb el circ i a veure si hi havia personatges que no d'arlequins, que són la nostra classe. Llavors he investigat pel·lícules. Molt bé. Perquè a mi m'agrada molt veure pel·lícules. Hola, em dic Marc, jo he fet aquesta part del fanzine i m'ha agradat molt fer el fanzine perquè és una cosa molt divertida i entretinguda. El que més m'ha costat és aprendre a fer el codi QR, però quan m'han explicat ha sigut més fàcil i ha sigut una mica avorrit repetir els nens sempre les mateixes preguntes de les entrevistes. Val. I què has après del circ, Marc? Va com era abans, pel·lícules del circ, els personatges més divertits per mi, això. I alguna cosa que no t'ha agradat, a part de les entrevistes? El que no m'ha agradat és... No m'ha agradat molt com... Això no ho entenc molt, però per l'altre està molt bé. Vale. Alguna cosa del treball en equip, com ha sigut fer amb... Ha sigut... Amb la nena que ho he fet m'ha agradat molt, hem treballat molt bé i sí, això, hem treballat molt bé i fem bona parella. Hola, em dic Arnau i he fet aquest fanzine i el que jo he fet ha sigut fer la portada i l'article de les influències del circ en altres arts. Arnau, m'ensenyes l'article? Ha sigut aquest. I el que més m'ha agradat, el que he trobat més divertit, més xulo, ha sigut el còmic, que l'he trobat molt divertit i molt guai, perquè m'ha agradat molt i la que ho ha fet li ha sortit molt bé. Arnau, què has après del circ? Ara em dius, el que he après és... El que he après ha sigut que el circ ha canviat molt des de, per exemple, fins quan es va crear fins ara. I han anat passant moltes coses. Vale. I què és el que més t'ha agradat de treballar en equip? El que més m'ha agradat de treballar en equip ha sigut que hem pogut posar en comú moltes idees i al final ha quedat molt bé. Dies hem estat fent això, que es diu fanzine, que és com una revista, però